cuando yo me voy al ejercicio, ¿vale? Ahí vuelvo a decir, ¿por qué es importante el ejercicio? Porque el ejercicio va a hacer que se consuma esa glucosa almacenada en los músculos y que de forma continua yo tenga que reponer esa glucosa a nivel muscular. Luego, por tanto, vacío los depósitos del músculo, los lleno. Entonces consigo de esa manera que el metabolismo de la glucosa se active y que la sensibilidad a la insulina se active. Siempre un mapa me va a dar pie en otro mapa. Y hay conceptos que yo empezaré en este mapa y terminaré en el último. Siempre. ¿Vale? Esto es un círculo. Y yo voy a ir cogiendo de unos a otros. Luego están los mitos y están los hechos. Aquí pasa lo mismo, ¿vale? Tenéis que aseguraros de que en la distribución de las fichas no vayan mitos, hechos y deshechos, ¿vale? Hay algunas que están mal construidas. Pensar que esto es un material diseñado en Canadá y está transcrito, no está hecha una adaptación a nuestra forma de hablar. Pero, por ejemplo, dice, si tienes diabetes no puedes beber alcohol. ¿Mito o hecho? Mito. ¿El alcohol incrementa los niveles de glucosa? ¿La cerveza incrementa los niveles de glucosa? Sí. ¿Vale? Entonces, esto nos permite apoyarnos, ya lo miraremos en otro mapa, pero aquí, porque la cerveza no por el alcohol. ¿La cerveza 0,0 sí o no? Sí. ¿Por qué? Sí que igual incrementa los valores más. La cerveza 0,0, exactamente. Entonces, el concepto de 0,0, que en el caso de la cerveza es 0,0 alcohol y en el caso de la Coca-Cola es 0,0 glucosa, ¿vale? Permite que tú ese concepto erróneo lo aclares. La diabetes tipo 2 es una afección leve. ¿Mito o hecho? La diabetes tipo 2 es una afección leve. ¿Vale? Es decir, esto nos permite decir que lo que realmente es importante, lo que nos va a hacer daño, lo que va a crear complicaciones, es la hiperglucemia. No que yo tenga una diabetes tipo 1 o una diabetes tipo 2. Quiero decir que cada una de estas fichas, comer dulces o azúcar provoca diabetes. ¿Vale? La gente con diabetes puede comer los mismos tipos de comida que la gente sin diabetes. ¿Mito o hecho? ¿Vale? Evidentemente, si yo me voy a tomar un trozo de roscón de Reyes, pues el roscón tendrá que ser más pequeño que una persona que no tiene diabetes. Pero estamos en Reyes, me puedo comer un trocito de roscón de Reyes que no haga eso, que yo tenga un mal control glucémico. Ese día, si únicamente tomo antidiabéticos orales, pues tendré que salir a pasear más. Y si ya necesito la administración de insulina, pues tendré que echarme un poco más de insulina y conseguir el fin. ¿Vale? Però ho compensen molt? Com? Compensa molt la gent el dir que poden poner insulina en el microbe? La gente se punxa insulina, sempre hem de diferenciar que hi ha dos, que si van en un règim bolo-basal, que va, la insulina basal per una banda y el bolo independent, sí que pueden hacer eso. Si van en mixtes, no. ¿Vale? Pero sí, compensen y van bé. De fet, n'hi ha una gínia, sobretot en la diabetes tipus 1, quan se comença a edades tempranes, de no eliminar de forma radical el aport de sucre de les menjars.
I és més, n'hi ha un problema que a vegades s'ocorreix en la gent diabètica quan té una hipoglucèmia, i és que com que l'han convençut de que mai pot prendre sucre, quan li diuen toma azúcar, no, i n'hi ha gent que reacciona molt violentament quan li volen donar sucre perquè remunti una hipoglucèmia. Perquè, clar, la mania eixa de que no puguen prendre sucre és una cosa un poc absurda. També s'ha de tindre en compte que els tractaments han variat molt en els últims 15 anys. Han variat els tractaments, però no ha variat la informació que donen els professionals. Entonces, están les manies illes de no poder prendre plàtano, de no poder menjar meló, de no poder menjar fibra, una sèrie de coses que no tenen en aquest moment ja realment sentit. Hi ha pacients que necessiten la neuroterapia, que es decidís per quants, i altres que si no se les varies tu les xifres, pues ara te pots estar i te pots estar, i són incapaços de menjar. Por, em dóna por de pujar-se o baixar-se. Ahí ja entra el treball de treballar-te-los per adonar-los l'autonomia. I és el treball que permetís aconseguir. Sobretot persones majors és més difícil. Són més joves. És que una de les coses que també tenim que tindre clar és la rentabilitat que té que tindre un determinat esforç. Una persona de, diguem, 78 anys que visca soles, realment voler que tinga un nivell de glucosa òptim és un poc un absurd, perquè no anem a tindre benefici de que una persona estiga en una glicosilada de 7 a aquestes edats, sí, viu a soles i si te pot. Exactament, perfectament. En una glicosilada de 8, aquesta persona pot estar excel·lent. Vull dir que altres de les coses que sí que tenim que tindre clar és que... A més, s'ha vist ara ja, però el risc de mortalitat. De mortalitat tenim indicadors òptims. La hiperglucèmia està molt estudiada, i una de les coses en les que s'estan estudiant ara molt són les hipoglucèmies. Entonces, s'està veient que optimitzar el control a una glicosilada inferior a 100 en gent que té problemes neurològics i cardiològics és un error perquè augmenta la mortalitat. Entonces, els valors òptims haurà que individualitzar-los a cada persona. Moltes els metges sols se fixen en la lligada. Una lligada de 6 o de 5, estupendo. Però moltes vegades esa lligada està aconseguida per hipoglucèmia. Jo vos he passat una... I no els acords de gestió. Igual, si cuando vaya vomitándola exactamente esta en esta fulla, ¿vale? Yo tinc esta fulla, però també tinc esta. I esta valerita és finit. No, yo no que nosaltres perfectament podem ficar-li en típics IC7 i a cada persona donar-li quin seria el seu valor i explicar que n'hi ha diferències i que cada un el que té que aconseguir és estar bé i no passa absolutament res. Sí, la hemoglobina glicosilada, a més, és un paràmetre que està sent molt qüestionat, perquè jo puc tindre una hemoglobina glicosilada de 7 i d'hiperglucèmia. Jo puc tindre una mitja de 150 perquè tinc 250 i 50. Però una de les coses que és començant a introduir-se ara com un paràmetre important per a veure si realment hi ha un bon control és la variabilitat glucèmica. I una de les maneres d'estimar-la, tots els glucòmetres que tenim ara, tots se poden col·locar a l'ordenador. I tots habitualment cauen la mitja i la desviació. La variable glucosa no és una variable en una distribució normal, per tant, que variar-la en la mitja seria un concepte un poc erroni. Però bueno, quan jo tinc
120 datos, ja puc perfectament treballar en aquesta mitja. Però si jo treballo en la mitja i la desviació, si jo tinc una mitja de 150 i una desviació estàndard de 40, jo estic estupendo. Estupendo. Però si jo tinc aquesta mitja i tinc una desviació de 95, jo no estic estupendo. I la glicada serà la mateixa. Entonces, treballar en la glicada a saber és un error. També és de veres que una de les que nos pasa en este moment és que la major part de la gent que nosaltres tenim en aquestes sessions grupals no té mentides. I això és una qüestió que hi ha que negociar en el metge. Que dir, esta persona jo la he introduït en una formació i necessite per lo menos que tinga una disponibilitat de 2 tires diàries hasta que acabe el període de formació. ¿A qué volem 2 tires diàries? Cuando nosotros arribem a conocer las cifras, ¿vale? Niveles de glucosa y hemoglobina glicosilada, es muy importante que así queden clar 3 punts. Per què tinc jo que deixar de menjar-me el bocadillo a mitja matí i canviar-lo per una presa de fruita? O per què en vez de menjar-me 7 galletes me'n tinc que menjar 4? Si resulta que jo tinc el valor de antes i el valor de després, veuré que evidentment la major part de la gent, sobretot en el meu cas, quan jo a una persona la induïs en una grupal, és perquè ha vingut per un mal control i és necessari fer una modificació. I aquesta modificació hi ha que avaluar que realment aquesta modificació se dona en els valors de leucèmia. I quan arribi als 6 mesos, la persona ha adquirit informació, ha adquirit coneixements, ha de saber determinats. En els controls glucèmics, que està aquí, n'hi ha diferències. En funció de la societat que agarreu, n'hi ha diferències, però què significa el control basal? Este és el control en dijú. Habitualment és el mateix que se fa abans de desdijunar, però si jo me alce a les 7 del matí i desdijune a les 9:30, aquest valor està contaminat per lo que jo he fet en aquesta hora i mitja. Luego, per tant, no me dona informació de què passa, com el meu cos metabolitza la glucosa que el fetge va amollant durant tota la nit. I el control basal és molt important perquè condiciona molt el tractament. Entonces, és important que diguem que aquest valor de 100 o 90 o 80, 130, quin marge donarem? Dependeix de les característiques individuals. Una persona en inestabilitat, en inseguretat, anem a intentar que salts en 100, en 110. Una persona en més autonomia, perfectament se pot alçar en 90 o 80. És correcte. Doncs necessitem que tinguin clar el concepte de basal i que tinguin clar que pre és abans de menjar i post és a les 2 hores. De manera que jo el que tinc que controlar és alçar-me bé, el que vol dir que la medicació que estic prenent, els canvis que he fet, aconsegueixen que durant la nit el meu cos metabolitza bé la glucosa que va mullant el fetge, que abans de menjar estiga en què valors? En els mateixos que en el basal. Però és un concepte distint. El basal del pre. Abans de dinar, jo tinc que estar també entre 100 i 120. Però no és el mateix control que el basal. Si una persona es pren insulina de 24 hores, el paràmetre que diu si hi ha que incrementar
la dosis d'insulina de 24 hores és el basal, no el predisdichuni, que coincideixen perfecte. Doncs nosaltres necessitem disposar de 2 tires perquè en el cas d'una persona que s'alça a les 7 i disdichuni a les 9, ¿vale? Necessitarem que estiga tots els dies. I després el que farem és una seqüència d'estos. Al cap de la setmana, quan les persones tornen a vindre, nosaltres tenim un perfil. A la setmana següent els començarem per basar sempre i els començarem al revés. Això ho farem durant totes les setmanes el temps que duren les mapes. Luego, per tant, d'una persona hem vist, ella mateixa ha vist l'efecte que té la modificació. I ho valores el mateix dia de la conversació? Ho valores el mateix dia de la conversació? Sí, ho trobem en un moment. Prèviament a la xerrada o durant la xerrada? O al final. O al final. Perquè d'aquesta manera és com la... A més, ho trobem junts. Tu me vas a veure els meus, jo te vaig a veure els teus. Com aconsegueixes que el sistema informàtic de la conselleria solucioni les tipes reactives aquell pacient que no està somes afectant el usuari? N'hi ha un paràmetre que se pot fer? Sí, hi ha un informe que informe de l'avaluació, canvis de tractament, modificacions una alteració total o que siga. Eso lo digo los algoritmos. La introducció d'una persona en un programa de formació li dona la possibilitat de que li faci aquí. Això és voler o no? No anem a veure, t'ho dic jo perquè la consulta d'un estic com per pacient, si el metge s'enganya i fica directament les tires reactives, quan dona l'introduir. Aquesta paciente no recibe tratamiento de insulina, por lo tanto no se puede prescribir. Pero eso es el problema. Lo que passa és que el metge... L'excepció, la que vulguis, la marxis i ja està. Segon? Marques l'excepció que tu vulguis, que n'hi ha 4 o 5, aquesta no és està, i ja està. La qüestió és la voluntat del metge de voler fer-ho o no. Perquè com després repercutís respecte al gasto mensual i anual i les acords de gestió, etcètera, doncs molts no volen gastar perquè ja no per una raó de bon o mal control, una raó de... No, això és per un problema de la productivitat que està basat en les criteris de la conselleria. Però jo crec que especialista hauria perquè realment, això no Sí. I la opció està, és de veres que jo no tinc problema quan anirem a la senyora que me la faci la part, i no tinc cap problema. Però aquesta opció està. I després, jo no sé si vosaltres en el centre teniu tires per a 2 persones, per a 2 300. No se vos caduquen? A mi no. N'hi ha llocs on se caduquen. Si no, donem-les. Que a vegades se caduquen. Això no crea problemes en la prescripció electrònica, la prescripció manual, que cada vegada es fa menys, però està ahí. O sigui, ahí, si el pacient no recibeix insulina, el mateix sistema informàtic no hi ha nada. Però és l'electrònica. És l'electrònica, però té que donar, ha d'anar a buscar... És una excepció. És una excepció. També te veres que tu això el que necessites és una cosa que siga temporal, no planteges que a partir d'ara sempre se'n faci. Aquesta persona està aquí i necessita. Exactament. Vull dir, la cervesa en el dinar. La cervesa en el dinar que són menges. Si tu la cervesa la mescles en vez de te fas una clara, t'està reduint a la meitat. Entonces, hi ha algunes coses que jo tinc que veure que això és de veres, que això se traduït en que el meu valor és distinct. I entonces això té molta força. Això té molta força. Perquè l'exclusió glucèmica del fit de setmana és un mèdic de sobre els treballs i després a les 2 hores i pensa en el que has mitjat. Després a l'altre, si vols, ja se s'han de portar l'exclusió glucèmica i què és el que tens que fer? Altra de les coses que aprofitem en aquest moment és per assegurar-nos
de que la gent se sap fer bé el control glucèmic, que mira que se lava les mans, que no utilitza alcohol, i també n'hi ha que mira la capacitat de les tires, que de tant en tant se calibra el glucòmetre, vull dir que hi ha algunes coses que nosaltres podem anar aplicant ahí. I en este mapa és on nosaltres també el que fem és parlar de la hiperglucèmia. Nosaltres sabeu que jo soc molt partidària de les NIC i de les NOC, ¿vale? De la NIC y de la NOC. Molt partidària de la NIC y de la NOC. Entonces, jo dic, per a saber com tinc de treballar jo, què vull aconseguir en cada mapa i què me dona cada punt. ¿Vale? Si vosaltres mireu, això està punto 1, punto 2, punto 3, punto 4, punto 5. ¿Vale? Entonces, en el punto 1 del mapa 1, yo lo que tengo es que consolidar esto. Puedo hablar de estos dos niveles, pero lo que tengo es que consolidar esto. He de conseguir que cuando finalice este mapa, la gente sepa perfectamente que la diabetes es una afección en la cual el organismo no es capaz de pagar. ¿Vale? En cuanto a la glicosilada, bueno, pues he de intentar consolidar el nivel moderado. Perdón, en cuanto al nivel de miedo, he de que la gente no le tenga miedo a la diabetes, ¿vale? Que algo le tenga respeto, que no es lo mismo que tenerlo. Descripción de la hiperglucemia y los síntomas asociados. En el punto 3, bueno, pues lo mismo. Consolidar, sabe cuáles son los síntomas que produce una hiperglucemia. Consolido esto. Entonces, me sirve para secuencializar y tener claro qué información tengo que dar yo en ese mapa y hasta dónde quiero profundizar. Descripción de los procesos para tratar la hiperglucemia. Y luego, esto además me da la posibilidad de que yo estoy trabajando con unos resultados que son resultados enfermeros. Esto no está en el autopsia, ya, lo trabajamos ahora. Però aquests fitxes les has fet tu? Sí. Aquests fitxes les he fet jo i el contingut d'aquestes fitxes l'hem discutit en l'opinió de... Al final para conseguir una participació de l'opinió de 30 professionals d'enfermeria del Departament Nou de València i volem veure si som capaços d'accedir l'article i publicar-lo, però està molt bé perquè no és l'opinió d'unes persones partirem d'un treball i hem recollit l'opinió de 30 professionals del nostre departament. Treballar en aquest sistema també ens permetís que si una persona ha eixit així haver fet dos mapes, quan t'arriba a tu saps què mapes ha fet i en què nivell està, i per tant té coses teòricament passades. Aleshores, tot un poc el mateix. És molt important aquesta part d'ací, perquè si jo veig que jo, per exemple, l'altre dia vaig arribar i vam arribar aquí. No vam arribar només que a mitosia. Me vaig quedar parlant de mitosia. No vaig poder passar a res més en la primera sessió. Bueno, doncs jo sempre he de reservar-me, com a mínim, els 10 o els 15 últims minuts per fijar l'executiu. No passa res si estem a fa 3 dies, no passa res, faré 3 dies. Quan ells comencen a vindre, el que és difícil és dir-li ja s'ha acabat. Ja has fet tots els mapes, ara ja no tens que tornar a vindre. Perquè la gent forma colla entre ella. Però sempre és molt important dir, bueno, vale, de lo que hem vist fins avui, fins ara, què vas a fer tu? I que la gent
evidentment hem de recordar-nos que a la següent sessió és molt important que diguem, bueno, allò que vos vareu plantejar la setmana passada, com ha estat. Ja sabem que en el procés de canvi jo puc tindre la voluntat, però no aconseguir la modificació, no passa res. Estan els diferents processos del camí per aconseguir un canvi que s'establisca i que estiga fet i no passa res. Si li pegueu una altra mirada a totes les coses que jo també faig així, és me porto una bàscula, tinc en la paret una ratlla, la que me diga lo que és un metro i poder medir, me porto un metro per a medir de línies de cintura, entonces me porto un aparato de presión arterial, un glucómetro y a vegades també me porten la glucosilada digital, que nosaltres tenim la possibilitat de poder dir. Perquè encara que la hemoglobina glucosilada no siga el paràmetre fetent, té el seu grau. Aquí, en la parte esta de darrere, elaborar un objetivo. Cada mapa té este punt de elaborar un objetivo. Entonces, vale, hem de dedicar un moment a reomplir això. ¿De acuerdo? En la propia sessió. En la propia sessió. El que n'hi ha és que i també és important que ens deixem un temps per a complementar les històries clíniques dels pacients. Entonces, a lo millor, si depèn de com tingués de la quantitat de gent que assistisca, pues a lo millor t'interessa més fer una sessió d'una hora i un quart i dedicar 3 quarts a poder coses que de reflejar en la història clínica que dedicar-te 2 hores a la sessió i no poder-ho fer. Però és important que nosaltres aquí reaunim això. I si mirem en aquesta part d'aquí darrere, aquí també tenim la possibilitat d'escriure completament com van les coses. Intervencions que farem? Doncs aquestes sí que estan. Això sí que ho podem recollir en la casa. Nosaltres, quan arribem al punt 2, què estem fent? Establecemos una relación terapéutica basada en la confianza y el respeto, establecer metas, proporcionar información, favorecer las fusiones de sentimientos. Pues, claro, asesoramiento. Enseñanza, proceso, enfermedad. Cuando estem parlant de què és la diabetes, què és la insulina, què és el pàncreas, què és tal, què és qual, estem explicant la fisiopatologia de la malaltia, identifiquem els canvis en els estats de salut, comentem. Totes aquestes coses les estem fent en modificacions de conducta quan arribem al punt número 6, que això seria ja fonamentalment el reomplir estos. Això la persona se ho emporta i a la setmana llavors aquí este llibre, que cada mapa va acompanyar del seu llibre, que es dice, vos dona la guia de pam, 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 com tenim de fer-ho. A vegades has començat per dir, hòstia, ho vaig a llegir, tranquil·lament. Aviseu a la gent que va seguir el mapa, aneu a seguir l'esquema i aneu a anar llegint i ja està. Que vos trobeu sols? Doncs és una altra manera. N'hi ha moltes formes de fer les coses, cada un té que fer un poc el que se troba. Acabat. Necessitem, que n'hi ha... Abans si voleu una cosa d'estes, i el que necessitareu és que por favor, el nom Centre de Salud. La gente con diabetes puede comer los mismos tipos de comida que la gente sin diabetes. ¿Mito o hecho? Evidentemente, si yo me voy a tomar un trozo de
roscón de Reyes, pues el roscón tendrá que ser más pequeño que una persona que no tiene diabetes. Pero estamos en Reyes, me puedo comer un trocito de roscón de Reyes que no haga eso, que yo tenga un mal control glucémico. Ese día, si únicamente tomo antidiabéticos orales, pues tendré que salir a pasear más. Y si ya necesito la de la cerveza es 0,0 alcohol y en el caso de la Coca-Cola es 0,0 glucosa, ¿vale? Permite que tú ese concepto erróneo lo aplaques. La diabetes tipo 2 es una afección leve. ¿Mito o hecho? La diabetes tipo 2 es una afección leve. ¿Vale? Es decir, esto nos permite decir que lo que realmente es importante, lo que nos va a hacer daño, lo que va a crear complicaciones, es la hiperglucemia. No que yo tenga una diabetes tipo 1 o una diabetes tipo 2. Quiero decir que cada una de estas fichas, comer dulces o azúcar provoca diabetes. ¿Vale? Siempre. ¿Vale? Esto es un círculo. Y yo voy a ir cogiendo de unos a otros. Luego están los mitos y están los hechos. Aquí pasa lo mismo, ¿vale? Tenéis que aseguraros de que en la distribución de las fichas no vayan mitos, hechos, hechos. ¿Vale? Hay algunas que están mal construidas. Pensar que esto es un material diseñado en Canadá y está transcrito, no está hecha una adaptación a el músculo. Cuando yo me voy al ejercicio, ¿vale? Ahí vuelvo a decir, ¿por qué es importante el ejercicio? Porque el ejercicio va a hacer que se consuma esa glucosa almacenada en los músculos y que de forma continua yo tenga que reponer esa glucosa a nivel muscular. Luego, por tanto, vacío los depósitos del músculo, los lleno. Entonces, consigo de esa manera que el metabolismo de la glucosa se active y que la sensibilidad a la insulina se active. Siempre un mapa me va a dar pie en otro mapa. Y hay conceptos que yo empezaré en este mapa y terminaré en el último, a nuestra forma de hablar. Pero, por ejemplo, dice, si tienes diabetes no puedes beber alcohol. ¿Mito o hecho? Mito. ¿El alcohol incrementa los niveles de glucosa? ¿La cerveza incrementa los niveles de glucosa? Sí. ¿Vale? Entonces, esto nos permite apoyarnos, ya lo miraremos en otro mapa, pero aquí, ¿por qué? La cerveza no por el alcohol. ¿La cerveza 0,0 sí o no? Sí. ¿Por qué? Sí que Igual incrementa los valores más. La cerveza 0,0, exactamente. Entonces, el concepto de 0,0, que en el caso de la